tots i totes us presentem Catibum! I aquesta caixeta està plena de diversió! L'hem fet així perquè puguis emportar-te-la on tu vulguis. I què és Catibum? Catibum és un joc cooperatiu de 2 a 4 jugadors a partir de 6 anys d'edat i amb una durada d'aproximadament 45 minuts. De què va? De què? Fa 200 anys, un vell inventor va dissenyar la Cat-1, un autòmat amb cos robòtic i cervell de pollastre, amb la finalitat d'ensenyar ortografia catalana a les escoles. Per motius que ningú va saber descobrir, la Cati la van desconnectar i la van deixar a les golfes d'una escola. Ara l'impacte d'un llamp ha ressuscitat a la Cati, però el seu cervell s'ha tornat totalment boig i està escampant un virus perquè tothom tartamudegi. A Catibum, els jugadors són un grup de valents afectats pel tartamudeig, disposats a desactivar la Cati i tornar a la pau al poble. Les seves armes contra la Cati són el que ella no suporta. Bellíssimes paraules. Xiu-xiuejar, Faràs, Aixopluc, atzavara, Regalimar. Caliu. Com es juga? Es desplega el taulell central i es col·loquen les localitzacions. La torre, el mercat, el volcà, els aiguamolls, el bosc màgic i l'escola. Al volcà s'hi posen 3 cartes de cara amunt i a la torre tota la pila restant de cartes. Al bosc màgic s'hi posen 3 poders a l'atzar i els aiguamolls la bossa amb la resta dels poders. Ara es col·loca el comptador de torns, els daus i la resistència de la Cati. Cada jugador col·loca la seva figura en una localització diferent i agafa una mà de 3 cartes. Finalment, al centre posem l'or i els ajudants de la Cati. Comencem la partida! Al seu torn, cada jugador ha de moure 1 o 2 passos i acabant en una localització diferent a la que estava. A cada localització es pot realitzar un tipus d'acció. A la torre agafes una carta de la pila i al volcà canvies una carta de les teves per les que n'hi ha. Als aiguamolls agafes un poder de la bossa sense mirar i al mercadet pots deixar una de les teves cartes o agafar-ne una si n'hi ha. I al bosc màgic pots canviar una peça d'or pel poder que vulguis. I a l'escola és on s'ha d'anar per intentar desactivar la Cati. I com es desactiva? Com es desactiva? Quan un jugador té 2 cartes i una paraula que comencen igual, pots anar a localitzar a la Cati i intentar desactivar-la. Mamà, mata cabra! Cada combo redueix la resistència de la Cati en un punt i, a més, guanyes una peça d'or. I la Cati no es defensa? Sí, quan tots els jugadors han fet la seva acció, s'avança un pas al comptador de temps i arriba el torn de la Cati. Es llencen els 3 daus i es comprova quina acció fa la Cati. La suma dels daus indica l'acció i el dau de colors marca el jugador que l'afecta. Cati pot recuperar resistència, fer que perdis cartes o un torn i també pot col·locar ajudants a les localitzacions. Amb 3 ajudants, l'acció d'aquella localització no es pot realitzar. S'ha d'anar en compte, quan la resistència de la Cati baixa 15 punts, S'empipa molt. i les seves accions són més potents. Com es guanya? Si la resistència de la Cati arriba a 0 abans que s'acabi el temps, els jugadors guanyen. Si el temps s'agota i la Cati no està desactivada, els jugadors perden la partida. I quines altres eines tenen els jugadors? Els poders són clau, ja veureu. Escut. Et protegeix de l'acció de la Cati. Botes. Pots moure un pas més. Telepatia. Et permet intercanviar cartes amb un altre jugador. Rutllana. Les accions de desactivar es realitzen de forma conjunta i la resistència de la Cati baixa un punt extra per cada jugador que hi participi. Eines. Combinades amb un combo fas baixar un punt extra la resistència de la Cati. Encanteri. Elimines tots els ajudants d'una localització. Teleportació. Pots realitzar 2 accions. Canvia cares. Tries el poder que vulguis. Rellotge de sorra. Endarrereix el temps del comptador una passa. Però atenció, i si surt rosa, el jugador perd una carta a l'atzar. I això és tot. Cati, Cati, Catibum!